Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Avui coneixerem el cocodril. Un rèptil molt carnívor. Com tots sabeu, els cocodrils són rèptils i com tots els rèptils tenen el cos cobert d'escates, escates gruixudes, dures, que els protegeixen i que els serveixen d'armadura. Els cocodrils van aparèixer a la Terra fa 200 milions d'anys, per la qual cosa van conviure amb els dinosaures. És al·lucinant, oi? Els cocodrils són ovípars. Mireu aquests petitons que acaben de sortir de l'ou. Com que tenen unes cues molt musculades, poden desplaçar-se ràpidament per l'aigua. Per terra, però, no són tan ràpids i es desplacen lentament amb les quatre potes. Els pulmons dels cocodrils són de grans dimensions. Poden resistir fins a 6 hores sota l'aigua sense sortir a respirar. Són bons bussejadors, Els cocodrils regulen la temperatura del cos segons la temperatura que faci a l'ambient. Per això fan banys de sol a la riba dels rius. Els cocodrils són carnívors. Quan són joves, mengen crancs, granotes, insectes i altres animals petits. Però quan van creixent, són capaços de menjar-se peixos, mamífers de grans dimensions o qualsevol animal que els despisti, com aquest pobre arrossegador. Uau! Se n'ha escapat pels pèls! Els cocodrils s'acosten a les preses per sota l'aigua molt a poc perquè no els vegin i de sobte, zas! Surten a tota velocitat i prenen les víctimes amb les seves mandíbules superpoderoses. Sabeu quantes dents té un cocodril? Doncs en tenen gairebé 80 i són ben afilades. Però com que les fan servir molt, els cauen. Però això no és problema, perquè els tornen a créixer. Sí, els cocodrils poden arribar a tenir 3.000 dents al llarg de la seva vida. Mireu! Mireu com cacen! Els cocodrils poden arribar a viure fins a 80 anys, però molts no arriben a complir-ne tants. Sí, els cocodrils són un perill per als éssers humans, però els éssers humans són un perill molt més gran per als cocodrils. De la pell dels cocodrils se'n fabriquen carteres, sabates, cinturons, bosses i moltes més coses. A més, la seva carn és consumida en molts països i han desaparegut de molts llocs, i en altres, per desgràcia, estan a punt de desaparèixer, ja que estan en perill d'extinció i això no podem permetre-ho. Encara que ens facin una mica de por, no podem permetre que els cocodrils ni cap altre animal desaparegui dels seus hàbitats. Són importantíssims, imprescindibles per a l'equilibri de la natura. Des de Happy Learning, com sempre, us demanem que cuideu el medi ambient i a tots els éssers vius, ja que tots, per molt perillosos o insignificants que semblin, són importantíssims per a l'equilibri de la vida, de la natura. Adeu, amics! Great! You've completed the video. Now continue the route with the reading card, the video game, and the activity. Hola, amics! Avui coneixerem uns animals vertebrats molt interessants. Os presentamos a los reptiles. Us presentem els rèptils. Els rèptils són animals vertebrats que es caracteritzen per la manera tan especial que tenen de caminar, ja que molts es desplacen arrossegant el ventre pel terra o molt a la voreta del terra, és a dir, reptant, i d'aquí ve el seu nom, rèptils. Quasi tots són terrestres, però n'hi ha alguns que viuen a l'aigua.
Tots els rèptils tenen una sèrie de característiques que heu de conèixer per saber diferenciar-los bé. Els rèptils són animals de sang freda i respiren a través dels pulmons. Són ovípars, és a dir, es reprodueixen ponent ous i quan creixen i surten dels ous són ben bé iguals que els seus pares, però petitonets. Oi que són una monada? Com podeu veure en aquestes imatges, els rèptils tenen la pell coberta d'unes escates fortes i resistents. I alguns, com les tortugues, tenen fins i tot una closca. Oi que sembla que porti la casa a l'esquena? L'alimentació dels rèptils és fascinant. La majoria són carnívors, és a dir, que cacen. Com aquest cocodril que s'acaba de menjar aquest pobre rosegador. O aquest camaleó tan simpàtic, que amb aquesta llengua tan llarga i enganxosa que té, es cruspeix a tot tipus d'insectes. Mireu, mireu! Com ja us hem dit, la majoria dels rèptils són carnívors, encara que alguns, com aquesta iguana, són herbívors. Hi ha moltes curiositats que has de conèixer dels rèptils, com per exemple que la majoria de les serps tenen verí als ullals, però no són tan malvades com sembla, perquè ens avisen del perill amb els colors vistosos de la pell o amb el so del cascavell. També són molt curiosos els camaleons, que canvien de color i es mimetitzen amb el paisatge que els envolta, és a dir, es tornen del color que volen perquè ningú els pugui veure i es fan quasi invisibles. Ara, perquè us recordeu ben bé, repassarem el més important que hem après dels rèptils. Els rèptils caminen sempre arrossegant el ventre o amb la panxa molt a la vora del terra. Són ovípars i tenen el cos recobert d'escates. Són animals vertebrats de sang freda i recordeu que respiren pels pulmons. La veritat és que són molt interessants els rèptils. Adéu, amics! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.